Bona tarda a tothom. Comencem la quarta i darrera sessió. Ai, ara estic parlant en català. Bé. Començarem amb la sessió, la institucionalització de la diplomàcia cultural catalana. Aquesta sessió té, crec, més a veure amb el futur i amb projectes i amb perspectives i crec que serà superinteressant canviar la perspectiva, l'ull de la càmera i mirar cap endavant. Bé, ara continuem amb l'exposició de Mariano Martín Zamorano del CECUPS de la Universitat de Barcelona, que ens va parlar de la protodiplomàcia, però en els seus començaments a l'àmbit català des de la transició. Doncs, quan tu vulguis. Funciona? Molt bé. Bueno, primerament, moltes gràcies, Marició, per convidar-me al simposi. Ja fa uns mesos. Jo crec que en aquell moment havia dit que, com que tinc diferents feines, una és, dues són a la universitat, però la meva feina de 8 hores és un altre espai. Llavors, avui he tingut una mica difícil per arribar finalment, però aquí estem. Per arribar abans, m'hauria agradat molt perquè ja parlaré una mica, però la meva tesi doctoral va ser sobre el que s'ha estat parlant tot el dia avui i connecta amb el treball de molts dels que estan aquí, però bueno, hem arribat per a participar a aquesta taula. Jo me'n passaré al castellà només per una qüestió de precisió i ja després podem fer el debatre, etc. en català novament. Bueno, la presentación básicamente he querido estructurarla cogiendo algunos de los elementos que yo he desarrollado en mi tesis, siguiendo también la pauta un poco de lo que tenía en mente que tenía buen encaje y era complementario de lo que se iba a desarrollar en base también a lo que se planteaba en el concept note, ¿no?, del simposio. En ese sentido yo he desarrollado una especie de estructura de segmentos históricos para analizar en mi tesis doctoral lo que fue la evolución de la paradiplomacia cultural catalana desde la transición y he querido aquí un poco hacer un trabajo de presentar ese esquema y problematizarlo sobre la base de algunos de los ejes que trabajé en mi tesis doctoral, fundamentalmente analizando las implicaciones que tiene a nivel teórico el caso de la paradiplomacia cultural catalana y su reciente, podríamos decir, giro hacia una acción más decididamente protodiplomático, aunque eso ha ido variando y ya lo comentaremos. Entonces, voy a comenzar con una introducción a lo que es este trabajo, el trabajo en el que se basa la presentación, después una breve referencia a la metodología, analizaremos estos periodos de la paradiplomacia cultural catalana, después comentaré algunos elementos del enfoque teórico y del análisis que yo he hecho, que se basa en una estructura de marcos, de relación, que le he llamado, y bueno, y finalmente una referencia a unas conclusiones muy breves. En esta dimensión descriptiva, o cualquier duda que haya, o cualquier cuestión, también la puedo ir comentando, pero bueno, son muchas, mucha información, intentaré ser claro y breve. La búsqueda fundamental del trabajo doctoral en su momento, la tesis se presentó en el 2015, fue poder identificar cuáles fueron los factores que determinaron el desarrollo de la paradiplomacia cultural catalana sobre la base de un análisis que pretendía ir analizando estos factores de desarrollo a lo largo del tiempo y poder también tener en cuenta cómo en función de estos factores la política institucional iba cambiando. Lo fundamental aquí es que yo estos factores no los analizo desde una lógica estatista, sino que había un interés en particular, perdón, de tener en cuenta el rol de los actores sociales en el desarrollo y en las transformaciones de la política institucional. Esto va un poco fuerte. La metodología, muy brevemente, fue hacer un análisis justamente con esa intención de poder tener en cuenta la gobernanza de la acción cultural exterior, que es una perspectiva, digamos, que en el marco de las relaciones internacionales más bien constructivista, pero desde un enfoque también con algunos elementos que ya comentaré después de tipo más bien
estructuralista y también un cierto desarrollo analítico que veníamos haciendo en el CECUPS para la política cultural, en el análisis de las políticas culturales territoriales llevada al ámbito internacional, con lo cual me interesaba mucho poder identificar las relaciones de gobernanza horizontal, es decir, de la Generalitat de Cataluña con actores de la sociedad civil, pero también las relaciones de gobernanza intergubernamental y vertical. Y con esa intención yo hice entrevistas en estos tres niveles de gobierno, a nivel digamos, estatal. En Madrid hice entrevistas en el Ministerio de Cultura, en AECID, en Acción Cultural, Acción Cultural Española. A nivel autonómico estuve en todas las, digamos, en el ISEC, estuve en el Instituto Ramon Llull, pude viajar a diferentes delegaciones, Londres, Nueva York, y también entrevistar a los encargados del Llull en estos países. Aquí mismo también pude entrevistar al director en aquel momento y también a Jordi Pujol, que fue, digamos, una perspectiva también de tener diferentes ámbitos jerárquicos para poder hacer una interpretación de cómo históricamente se había situado esto. Y después a nivel local me interesaba el ámbito internacional del ayuntamiento como un factor determinante también en la evolución de esta política, y una serie de instituciones que fueron muy importantes a la hora de configurar las diferentes instituciones que le van dando forma a esta política, también el COPEC, fundamentalmente COPEC, y bueno, por ejemplo, ahora en la actualidad Diplocat, ¿no? Entonces, como decía antes, mi intención era situar esto en una esfera del análisis que se venía desarrollando para otros casos subestatales en relación a lo que es la gobernanza multinivel de la acción cultural exterior, tomando la literatura que se había desarrollado muy bien para Quebec, muchos trabajos interesantes también para el caso escocés, y pudiendo situar en el marco de lo que es un cambio en el desarrollo de las relaciones internacionales, ¿no?, después de la caída del muro, en tanto que estos entes subestatales tienen mayor capacidad de acción, tienen otro tipo de estrategias, asumen otro tipo de estrategias, y en el caso de los digamos, entes subestatales de tipo nacional, comienzan a también hacer una interpretación del branding y de diferentes mecanismos de la acción internacional en clave, en algunos casos, protodiplomático o de asumir un mayor rol en ese sentido, ¿no? En ese marco general, lo que me interesaba obviamente es el caso de Cataluña, y por esto voy rápido, porque esto no hace falta que me explaye demasiado. Entonces, había una intención de poder analizar estos factores de desarrollo a diferentes niveles, ¿no? Y yo quería poder hacer un análisis a partir del caso, un retorno a lo que es un marco teórico que no era explicativo en mi perspectiva del caso catalán, ¿no? Sobre todo en el ámbito del realismo teórico que dominaba y sigue dominando el análisis de la diplomacia cultural. Si observamos actualmente las definiciones institucionales de diplomacia cultural, siguen estando situadas desde una perspectiva estatista, cuasi unilateral, asumiendo que la acción no se constituye en las relaciones, sino en tanto imagen. Y bueno, y toda esta interpretación tiene un realismo teórico detrás. Mi intención era poder contrastar qué decía el caso catalán sobre esta cuestión, ¿no? Y bueno, como decía, para poder resolver esto desde el punto de vista conceptual, utilicé el concepto de representación cultural exterior como un bien público, como un elemento constitutivo, digamos, de disputa también en las relaciones entre gobierno, actores sociales, etc. Y también, obviamente, definiciones y conceptos a partir de aquí hice una pequeña crítica al concepto de soft power en la diplomacia cultural, que en algunas publicaciones más teóricas, ¿no?, pero tomé elementos de diferente literatura. Aquí hay un esquema general de los indicadores que yo fui construyendo como posibles factores explicativos de la diplomacia cultural, y también descriptivos y que yo utilicé para ir operacionalizando en lo que fue las entrevistas, las encuestas, etc. Me interesaba obviamente hacer una interpretación de por qué había habido un crecimiento exponencial de esta política, su grado de autonomización o federalismo en relación al Estado, el tipo de diversificación que había asumido, el rol del nacionalismo, el branding, como decía, etc. Entonces, bueno, un poco para situar la situación también, esta tesis comenzó en el 2010
Y en aquel momento había aquella disputa entre el Ministerio de Cultura y Ministerio de Exteriores para poder resolver la crisis del sistema exterior en cultura. Lo que se interpretó como una crisis fue, en base a los efectos de la crisis económica, se interpretó, digamos, de una manera específica el hecho de haber tenido una diversificación muy grande en las instituciones del Estado en este ámbito, y la interpretación básicamente fue de una desorganización, de un esquema derivado de la descentralización que era fallido, y ahí es donde se disputa entre ambos organismos alguna forma de recentralización y nueva coordinación de todo el esquema. Sale un informe en aquel momento sobre la cantidad de organismos públicos que se habían ido instituyendo, y ahí aparecen 25 autonómicos, 11 estatales, etcétera, en el mismo campo de acción, y Cataluña como el actor más relevante. Como digo, ahí también, un poco en la descripción del sistema, la foto en ese momento, estaban estos dos ámbitos de acción en la política cultural exterior, por un lado el ministerio y por otro la política cultural, que además no solamente ya era digamos, ejercida en el exterior a partir de las competencias en cultura de las autonomías, sino decididamente por muchos gobiernos locales, sobre todo en el caso de Barcelona. Entonces, esa diversificación no estaba evidentemente articulada en ningún tipo de federalismo, confederalismo o digamos, esquema que diese un cierto sentido sistémico a todo esto. Una de las cuestiones que buscaba explicar la tesis era por qué también sucedía eso, ¿no? Entonces, ese es el escenario en el cual yo estoy estudiando el caso de la paradiplomacia cultural catalana. Identifico primero un primer periodo histórico de desarrollo que va desde 1980, con la creación del Servei de Relaciones Culturales del Departamento de Cultura, donde ya se comienzan desde el propio inicio, del propio establecimiento del Servei, y se comienzan a hacer acciones en diferentes países y a estructurar una actividad de también recoger las demandas tanto de los congresos de Congreso de Cultura previo, los congresos de cultura previo a nivel local, pero también recontactar con la diáspora, con diferentes instituciones en el exterior, y haciéndolo desde una cierta fragmentación, ¿no? Pero también esto se inscribe dentro del propio progresivo desarrollo de las instituciones en Cataluña. Aquí lo que se da también, que es una circunstancia particular de este periodo, es que Jordi Pujol y otros encargados de la acción política asumen que es el rol de embajadores culturales, y bueno, y de hecho Pujol en la propia entrevista tiene un enfoque propio de lo que él debía hacer para poder generar una identificación de sectores empresariales o políticos de otros países con respecto a Cataluña, y por eso él hablaba constantemente de llevar artistas con él, hacerlos participar de las entrevistas con políticos, etc. Y ese periodo, que es más bien fragmentario y que se basa en estas estrategias puntuales, va asumiendo, digamos, la política cultural exterior va asumiendo un cierto peso bastante rápidamente dentro de tanto el Departamento de Cultura como dentro, digamos, de la propia presidencia, como decía, y se hace sobre todo en Europa y en América. En América, por ejemplo, el caso de los centros catalanes es notorio, y después la lógica es, como decía, más bien de relaciones políticas y de apertura de mercados. Esas son las dos lógicas fundamentales. A partir de aquí, lo que sucede es que ya hacia el 86-87 comienza toda la actividad previa a las Olimpiadas, y ahí es donde se da, digamos, la institucionalización un poco más decidida de esta actividad. Por un lado, se diversifica. Como dice Villalonga, hay una cierta estabilización de lo que son los sistemas y digamos, las lógicas institucionales, y esto evidentemente viene empujado por el ingreso de España a la Unión Europea, que digamos, es leído por algunos autores como una ventana de oportunidad, ¿no? Aquí un papel fundamental lo tiene haber ganado la sede de los Juegos Olímpicos, y también el hecho de que el presupuesto en cultura en sentido general aumenta progresivamente también.
Entonces aquí el factor fundamental es la creación de la Subdirección General de Relaciones Culturales, que tiene un papel decidido, digamos, en las Olimpiadas. Y a su vez también es un esquema que ya anticipa un posible organización del COPEC. Y entonces allí lo que se da es que el COPEC termina siendo un esquema que permite que diferentes grupos que venían realizando acción internacional en cultura a través de redes transnacionales y que, como decía, ya comenzaron a trabajar en el Congreso de Cultura y a generar el tipo de relaciones con el Departamento de Cultura en los 80, se puedan agrupar en un consorcio público-privado. En parte, esto es lo que se deriva también de, en un momento específico, que digamos, la Generalitat no logre, algunos actores de la Generalitat no logren ver satisfecha la posibilidad de un Cervantes con una lógica, hay que pensar que es el año de creación del Cervantes, con una lógica que en su propia proceso de configuración genera una disputa que termina ganando, digamos, la difusión exterior del castellano por sobre diferentes posibilidades que se pusieron sobre la mesa, ¿no? Entonces, en una especie de isomorfismo derivado de un proceso propio también autónomo, pero que tiene que ver con la creación de Cervantes en ese sentido, se instituye COPEC. Y otros elementos fundamentales son, digamos, cómo evolucionan los 90 la acción internacional. Como decía, es otro momento de las relaciones internacionales. A nivel supranacional hay un desarrollo muy importante de los mecanismos y de las negociaciones en cultura, y eso potencia mucho con la propia Olimpiada, ¿no? Entonces, ese segundo momento, sí, ya estamos hablando de un momento con mayores recursos, con una mayor institucionalidad y con este tipo de relación paulatinamente institucionalizada con los actores locales. Y bueno, y esto da lugar a lo que yo identifico como un tercer periodo, digamos, que tiene que ver con diferentes procesos que se venían dando en los 90. Hay que pensar que el propio ICUB, por ejemplo, nace de una voluntad de internacionalización de la cultura de la ciudad por Mascarell y otros actores de las políticas culturales que interpretan que tiene que haber un organismo coordinador, pero con una voluntad internacionalizadora muy fuerte. Entonces, ese mismo desarrollo se refleja a nivel, digamos, autonómico, con la creación del ICIC en un esquema, digamos, de promoción que se puede asimilar a muchos otros organismos de promoción internacional de las industrias culturales, y con el YUL, que también tiene un esquema, digamos, asimilable al GET, al Cervantes, etc. Y aquí es donde comienza un esquema ya más establecido, pero también con una potencia económica que ya veremos más adelante, mucho mayor, y que, bueno, después pasan cosas, digamos. Pero bueno, ya después del 2014, 2015, también hay transformaciones muy grandes. Por otro lado, en esta etapa hay una complejidad muy grande en términos de la relación entre ese esquema de gobernanza vertical que comentaba al inicio. Se dan muchas transformaciones en ese sentido y hay momentos de convergencia, ciudad, Generalitat, y también hasta de acuerdos Generalitat-Cervantes y de mucho otro tipo que van variando, entrada y salida de Baleares, ya lo veremos, del consorcio del Instituto Ramon Llull, etc. La lógica consorcial, además, en cierta medida se mantiene como un esquema de construcción de poder en relación al Estado. Eso también es interesante. Ahora, cuando hablaban de las estrategias, también hay que pensar que la Generalitat es un caso, digamos, podríamos decir, exitoso en el sentido de desarrollar una estrategia propia para poder construir poder exterior donde no hay recursos ni competencias. Y eso se hizo en gran medida en base a la agrupación de diferentes recursos que venían de la sociedad civil y en una forma consorcial que se extendió en el gobierno a otros sectores también de la actividad pública, no solamente en cultura, ¿no? Entonces, hay un momento evidentemente fundamental que es también el avance con la Secretaría de Asuntos Internacionales a partir del Estatuto de Autonomía, ¿no? Que también termina formando parte de un esquema mucho más estructurado. Como decía, ya verán algunas tablas resumen de este periodo
Esta es una foto, por decirlo así, del esquema 2008-2010. Y aquí, por ejemplo, en ese momento sí estaba el gobierno balear y la fundación, ¿no? Ya veremos en otra tabla que hay en el Yul va teniendo ese acompañamiento en diferentes periodos y otros no. Y hay un esquema muy, muy bien instituido en torno al ISIC y que tiene estrategias diversas y sobre todo lo fundamental aquí es que hay complementariedad entre ambas políticas en el sentido de generar contrapesos y también la acción política. Ya mostraré algunos ejemplos también de diferentes estrategias específicas. Bueno, a nivel económico brevemente, hay un crecimiento exponencial hasta 2009. La crisis transforma este escenario, pero el Yul pasa de 1.400.000 euros a 15 en el 2009, el ISIC de 1 a 70, y también está el hecho de que las áreas de internacional se van instituyendo y crecen en ambos casos, ¿no? Y bueno, y después estamos en el periodo que hemos estado un poco comentando, que digamos, yo lo estoy trabajando fragmentariamente en diferentes aspectos, ¿no? Ahora estoy publicando un texto sobre Vicky Cristina en Barcelona, que ya veremos, que fue un caso de estudio. Pero es un periodo que requerirá, creo, cierta distancia histórica para poder interpretar todas las transformaciones que se vienen dando desde el 2010. Y bueno, algunas cuestiones plantearé. Aquí, a modo de síntesis, en ese intento de hacer un esquema de comprensión de los factores que van dando lugar a esos periodos, específicamente, por ejemplo, para el periodo 2002-2014, el pacto entre PP y CiU y un esquema de crecimiento económico que después continúa hasta el 2006, crea un escenario, digamos, donde hay un mayor grado de articulación multinivel, ¿no? Y, como decía, en el marco de un crecimiento también de la propia capacidad y autonomía. Después del 2010, evidentemente eso cambia, y ya con el estatuto se había intentado cristalizar en un esquema más constituido, pero después del 2010 cambia tanto en el ámbito político como económico, evidentemente, a partir de la crisis. Y aquí el esquema de gobierno en la Generalitat, el hecho de la incorporación de Diplocat como un esquema también, digamos, de agrupación de diferentes organismos, transforma la lógica de acción de otras instituciones a la hora de poder explicar Cataluña, ¿no? Y ahí comienza esta estrategia de explicación del derecho a decidir, que es diversa en sus mecanismos específicos, pero va desde hacer invitaciones a escritores nórdicos para poder hacer un recorrido por Cataluña en el marco de ese concepto general, hasta muchas otras, ¿no? Pero es una filosofía propia que digamos, tiene un componente protodiplomático desde una perspectiva de derechos humanos, podríamos decir, y eso después lo podremos debatir. Después, otra comparativa que es interesante poner un poco en perspectiva es las dinámicas institucionales que se asumen entre 2006 y el cambio que se da a partir del 2010 hasta el 2014. Mientras en el periodo 2006-2010 hay 70 representaciones, está el SAE y hay una estructura muy consolidada, al igual que pasa con la cooperación cultural española y con diferentes instituciones haciendo acción cultural exterior, hay un recorte muy importante y hay transformaciones, digamos, también en la perspectiva de la componente simbólico que se le incorpora al branding, ¿no? El branding es un elemento que ya el tripartito había desarrollado mucho, por ejemplo, en el caso de la Feria de Frankfurt, que ya veremos como, digamos, estrategia específica de la acción exterior y que aquí ya se consolida, pero con muchos menos recursos. Entonces, eso es también una cosa que es interesante. Aquí hay una serie de rupturas, también de judicialización de la acción exterior, como se estaba diciendo, y podríamos decir que el grado de fragmentación que se había querido
resolver en algún momento a partir de la Conferencia Sectorial de Cultura, donde se habían discutido la diplomacia cultural en muchos casos, directamente ya lleva en este periodo a una incomunicación abierta y a una falta de articulación total con el Estado, ¿no? Bueno, y aquí brevemente, yo ya no sé cuánto tiempo me queda. Pero... No, no te queda. 10 minutos. 10 minutos, muy bien. Bueno, aquí brevemente repasaré algunas cuestiones de los marcos de relación. Esta idea de marcos de relación no es muy ortodoxa dentro de las relaciones internacionales, pero sí fue una forma de interpretar cómo el espacio de la diplomacia cultural estaba constituido por diferentes esquemas de relación, como decía, o de gobernanza, ¿no? Y entonces, esta idea, el esquema, bueno, tiene este eje en el hecho de cómo se da esa relación Estado-gobierno autonómico, que creo que ya he explicado bastante, pero aquí hay un componente importante que es la relación con el gobierno de la ciudad. Uno de los elementos es esta disputa por la imagen cultural, donde la ciudad asume a sí misma como el esquema innovador, y la Generalitat es, tanto en la teoría como quizás en algunos de sus componentes, vista en una perspectiva más patrimonialista, esencialista de la cultura, ¿no? Y ahí hay pocos encuentros, sobre todo en la época Maragall-Pujol, salvo obviamente que la Olimpiada da un vuelco a eso muy grande. Y esa contraposición tiene un reflejo en la dinámica institucional. Entonces, el hecho de que haya una cierta convergencia posterior fue un cambio muy importante para la capacidad de acción de la diplomacia cultural, ya durante el tripartito. Aquí, por ejemplo, yo presento dos momentos, ¿no? En relación a la diplomacia cultural española, obviamente un cambio en la colaboración a partir del 2010, y en relación al sistema de catalán, digamos, barcelonés, digo, esa incipiente convergencia política, diálogo, bueno, la idea de la capitalización como un elemento fundamental del esquema de diplomacia cultural es un elemento en disputa constante. Entonces, ahí la cuestión de la capitalidad es fundamental. Esto es un esquema de estos marcos de relaciones, pero a partir de los diferentes niveles, y aquí se puede ver cuáles son el tipo de relación de colaboración y conflicto que se establecía en el 2014, ¿no? Esto es simplemente también para que podamos, digamos, tener una perspectiva de que también, de hecho, lo que se comentaba aquí, de que la Generalitat ha diversificado y ha tenido mucho peso en la negociación supranacional, eso ha sido también un elemento de disputa con el Estado constantemente, ¿no? La creación de la Comisión de la Cooperación con UNESCO es un ejemplo. Pero la Generalitat además tenía en los comités de las regiones y en muchos diferentes esquemas estrategias específicas que habían sido relativamente exitosas. A nivel del entramado socioinstitucional, que fue socioinstitucional, que le llamé, pero que es un foco fundamental del trabajo, yo hablo de que hay una perspectiva, primero, de un enfoque más abierto y a partir de la evolución paulatina del COPEC hacia un enfoque más corporativista. Y esto se refleja en el tipo de entidades y en la cantidad de entidades y cómo esas entidades, digamos, de algún modo, forman una especie de core de acción. Esto cambia constantemente, pero podríamos decir que a mediados de los 90 se consolida unas relaciones en el COPEC que son muy específicas, y lo que transforma esa dinámica es la irrupción del ISIC y del Instituto Ramon Llull, que generan una diversificación de estrategias, ¿no? Pero en esa lógica, ahí, curiosamente, cuando el gobierno catalán asume mayores competencias a través de la Secretaría de Asuntos Exteriores, surge a partir de, por ejemplo, muchas de las entrevistas, una demanda a la Generalitat por parte de las organizaciones en cultura de respuestas. Es decir, que hay una especie de atomización desde la perspectiva de algunas de las organizaciones sociales de la Generalitat, en tanto que se transforma en el actor cuasi estatal de una acción que era conjunta, ¿no? Y eso es muy interesante porque ese distanciamiento es un factor de conflicto y que también da una idea de una cierta lógica previa, ¿no? Y bueno, y aquí hablo de, digamos, en la lógica previa hay una dinámica top-down, pero hay irónicamente se combina con una cierta participación, y esa diversificación de la que hablaba antes, aquí en los años 2000,
se da también en el tipo de digamos, de intervenciones, ¿no? Por ejemplo, aquí hay un caso que es la influencia de algunos gremios o de algunas organizaciones sobre la dinámica de programática, ¿no? Y hay otras que no lo tienen tanto, y bueno, y eso es uno de los cambios que bueno, aquí podríamos estar hablando un buen rato también. Aquí simplemente reflejo algunas de las instituciones que, digamos, forman este espacio, digamos, más consolidado en torno a la acción institucional, y después en los 2000, a partir de un cierto desaparición de un soporte a esas entidades o de un tipo de relación más bilateral, es donde se da esta problemática, y hay una dinámica de convergencia a su vez paulatina en Diplocat. Bueno, y esto simplemente para modo de ejemplo utilizaré un solo ejemplo, que es el de Vicky Cristina Barcelona. Yo cogí 3 case studies para poder pensar las cuestiones del branding, de las relaciones que comentaba de gobernanza a partir de casos, ¿no? Y uno de ellos, que es el de Vicky Cristina Barcelona, es básicamente una política de conjunta de ciudad y Generalitat para poder apoyar esta película, que es financiada con el 10% paulatina, aproximadamente del presupuesto, de los 15 millones de la película. Y ahí se produce una disputa entre, las dos lógicas. La de la Generalitat, en el marco del tripartito, era poder potenciar la producción del cine, del audiovisual en Cataluña, y fomentar la reproducción de copias en catalán de la película, ¿no? Esa es la estrategia fundamental de la Generalitat en ese momento. La ciudad, a partir de OSN Empren, que brinda una financiación a la película de 1 millón de euros, tiene una perspectiva con Tony Puig específicamente de fomento del turismo cultural, sobre todo anglosajón. Y esas dos lógicas entran en una cierta tensión cuando además los lobbies de los lobbies que iban a reproducir la película, digamos, de la industria cultural, promueven que no haya tantas copias en catalán. Entonces, termina de algún modo, y esto sintetizando, termina ganando una lógica por la cual la película era rentable como publicidad en el exterior. Y en esa tensión se refleja ciertamente esos dos entendimientos, ¿no? Termina ganando una interpretación de la película como una inversión válida, y de hecho después se recogen en documentos del Real Elcano, etcétera, como una de las mejores publicidades, unos mejores casos de publicidad cinematográfica. Y no sé si han visto la película, pero de Cataluña creo que no dice mucho. Y aquí simplemente hay un repaso de los factores, pero yo sintetizando cuál es la respuesta de la tesis a la cuestión de los factores fundamentales, aquí hay muchos, y uno sería la capacidad de las organizaciones sociales desde los años 80 de poder hacer una acción autónoma y efectuar una demanda a la Generalitat que llegase a conjugarse en una acción conjunta. Eso es una, y la representamos. Y después hay muchas que tienen que ver con estos marcos de relación que planteábamos, es decir, reacciones a falta de articulación federal y viceversa, ¿no? En esa disputa Estado-Generalitat. Y por último, el tema del nacionalismo como un elemento, digamos, que es explicativo de formas de acción y de agencia que entra en juego a la hora de pensar por qué una organización de 3 personas en Gracia está interesada en que la Generalitat lo escuche para poder difundir una obra en Alemania. ¿Qué tipo de interpretación se puede hacer de todas esas realidades que se conjugan en una lógica, vamos a decir, más comunitaria y más de acción local en el exterior también, que Cataluña, digamos, ha tenido a lo largo del tiempo? Y la tesis básicamente interpreta que eso tiene un componente evidentemente nacionalista, y eso sería un poco. Bueno, y finalmente, para cerrar la mesa y el simposio, vamos a escuchar a Yolanda Batallé, que es la directora del Instituto Ramon Llull. Según nos dijo recién Mariano, una de las instituciones con una influencia importante en este proceso desde su creación, que
que nos va a hablar de la tasca del Instituto Ramon Llull, balance y perspectivas de futuro. Cuando quieras. Molt bé, moltes gràcies, Marcela. Gràcies, Marició, per convidar-nos i gràcies als que tots els que sou aquí, que em toca l'última i això deveu estar cansats, amb ganes d'anar a Cala Nuri, així que explicaré què fem a l'Institut Ramon Llull. M'ha agradat molt escoltar el Mariano perquè hi ha tota una part que ja no us he d'explicar, que és la història del Llull. Des del 2002 fins avui faré alguns matisos, però m'ha agradat l'enfoc i una mica tots els detalls i moments històrics que hi ha donat. Per tant, si el Llull neix el 2002, és a dir, que l'any vinent fa la majoria d'edat, jo, tal com deia la Marcela, soc Iolanda Bataller, editora, escriptora, periodista, de fet soc professora de la Universitat Pompeu Fabra des de fa més de 15 anys, del màster d'edició i del màster de creació literària que dirigeixen els companys Javier Aparicio i el Jordi Carrión. Per tant, em fa feliç ser aquí i compartir tot el que s'ha anat dient des del matí. Em sap greu que he hagut de marxar unes hores, però realment en tenia altres compromisos de feina i em fa feliç, insisteixo, ser aquí. El Llull, com us dic, l'any vinent farà 18 anys i, com sabeu, com ha explicat el Mariano, és un consorci que en aquests moments, i tal com jo el trobo ara fa un any i tres mesos, perquè fa un any i tres mesos que el dirigeixo, és un consorci format per el Govern de Catalunya, és a dir, jo treballo directament amb la Conselleria de Cultura, també amb la Conselleria d'Exteriors, us explicaré alguns projectes que en aquest any i tres mesos hem creat conjuntament, un molt concret amb la Marina que ens acompanya. Treballo fins fa uns mesos amb la Conselleria de Cultura de Balears, fins fa uns mesos era la consellera Fanny Tur. Fa uns mesos, com sabeu, van tancar la Conselleria de Cultura de Balears i ara amb qui treballo és amb la consellera de Presidència, Cultura i Igualtat, que és Pilar Costa, i amb el conseller d'Ensenyament, que és Martí Marc. Treballo també amb l'Ajuntament de Barcelona, és a dir, quan a mi em van nomenar, doncs, la taula era presidida a banda pel president Torra i per la consellera Borràs i per la consellera Fanny Tur, per el Jaume Asens, i en aquests moments també amb el canvi de governança a l'Ajuntament de Barcelona, amb qui treballo directament és amb el Joan Subirats. Per què us explico això? Doncs perquè això té molt a veure amb la complexitat de l'Institut Ramon Llull. És una complexitat que només els directors i ara directora que la vivim o l'han viscut entenen. És una complexitat gran, però alhora a mi m'agrada molt perquè penso que de les complexitats sempre surten coses interessants i perquè en aquests moments que ens toca viure a tots, em sembla que hem de defensar entre tots, i aquesta taula d'avui aquí ho representa i ho mostra, que la llengua, la literatura, la cultura són lliures i han de servir sempre per establir ponts, per establir lligams, per permetre el diàleg, per fer-nos entendre, per donar-nos a conèixer. Per tant, aquest és un dels motius d'existència de l'Institut Ramon Llull. A mi m'agrada dir que ens enamorem d'una llengua, d'una literatura, d'una cultura a través de les persones que ens la fan conèixer. I, per exemple, ara mencionaré l'Èric i el Fabrís perquè penso que són dos grandíssims exemples des d'aquest any i tres mesos que dirigeixo el Llull. Són dues persones claus que he conegut gràcies a dirigir el Llull i que em sembla impressionant i gairebé m'emociono i se'm posa la pell de gallina. Em sembla impressionant la feina que estan fent dia a dia des dels seus llocs i com ells, bé, són bastant irrepetibles ells, he de dir, però com ells hi ha tot un col·lectiu immens de persones, de protocatalans, avui us en descobriré alguns, molt segurament els coneixeu, però que són claus en aquesta feina de donar a conèixer la llengua, la literatura i la cultura catalana. Per tant, us faré una pinzellada de com trobo el Llull el setembre del 2018 i la feina que estem fent, no? El títol de la ponència és Balanç i perspectives de futur, per tant, us faré, insistiré i dedicaré una bona part a què estem treballant, a què estem fent. Doncs bé, Llull, potser alguns ho sabeu, però
d'altres no, i per tant faig aquestes pinzellades. Té tres àrees principals d'acció. Una és la de llengua i universitats, que doncs, col·laborem amb més de 100 universitats del món i insisteixo, el Fabrizi i l'Eric en són representants, però per exemple, una de les coses més maques que hem compartit en aquest any i gairebé mig de governança meva són les jornades de professors de català a Palma. No? Un cop l'any es fan les jornades de professors de català de totes les universitats del món a una ciutat dels països catalans. L'any passat va ser Palma, aquest any vinent serà a València, i això és impressionant, impressionant. Per mi és la missió més profunda del Llull, és veure aquestes més de 100 persones que es lleven cada dia per ensenyar la llengua, la literatura i la cultura catalana al món. Aquestes persones són aquest punt de partida, aquestes històries d'amor, aquest entusiasme per després molts i molts estudiants que s'enamoraran de la nostra cultura i molts d'aquests estudiants s'acabaran convertint en traductors de la literatura catalana a molts altres idiomes, en gestors culturals, en periodistes també culturals o simplement en persones arreu del món enamorades de la nostra cultura. He mencionat València, que és on farem les jornades de professors de català l'any vinent. València, que és una pregunta que se'm fa sovint i l'Albert me la feia abans d'entrar en aquesta nova part. València no és oficialment a l'Institut Ramon Llull. Jo des de fa un any i tres mesos dedico molts esforços a que un dia hi pugui ser oficialment i demano ajuda a totes les persones que poden fer-ho possible, però tot i no ser-hi oficialment, des de fa moltíssims anys hi és i col·labora especialment amb universitats. Per tant, també importantíssima la col·laboració amb València. A banda d'aquesta àrea, hi ha l'àrea de literatura, que és des d'on treballem totes les traduccions. Vam tancar l'any passat amb més de 150 traduccions de ficció i no ficció de literatura catalana a d'altres idiomes i aquest el tancarem amb una mica més. Com col·labora el Llull amb aquestes traduccions? Doncs bé, d'aquestes que us menciono, col·labora amb unes 90 i col·labora per una banda amb els ajuts a la traducció pels editors del món que volen traduir. El Llull col·labora cobrint un 70% d'aquestes traduccions, però sobretot i més important, col·labora cada dia més creant una xarxa d'editors al món, d'editors a vegades grans grups, a vegades grups mitjans i a vegades independents, però d'editors que cada vegada ens pregunten més què ens proposeu, què hi ha ara d'escriptors contemporanis, però què ens proposeu de clàssics moderns i què ens proposeu de clàssics. I això és importantíssim, perquè aquesta interlocució la tenim amb editorials com Gallimard, com Acte Sud, també com Penguin, no? Penguin està recuperant tota l'obra de Mercè Rodoreda, però també amb editorials independents que fan una feina excel·lent arreu del món i que són importantíssimes, perquè mira, ara fa uns dies vaig tenir xerrant allà a les golfes del Llull, al despatx, a les Hereves de Calders i els hi deia allò important no és tenir pressa amb les traduccions, sinó que és trobar per cada escriptor o escriptora aquell editor que realment en tindrà cura. Com que sóc editora i he estat editora durant més de 20 anys i ara estic amb excedència forçosa, però una editora sempre és editora, sé com és d'important que cada escriptora i cada escriptor trobi la seva editora. I és igual si és petit, mitjà o gran, el que és importantíssim és que s'hi pugui dedicar. I el Llull col·labora amb el sector editorial tant d'aquí com del món a trobar aquests encaixos. Això és importantíssim. I l'altra àrea és la de, que fins ara s'ha anomenat de creació, que passarem en aquests nous projectes a anomenar-la d'arts per raons molt òbvies, perquè creació, per exemple, en anglès no es pot ni traduir perquè només hi ha una creation i és God's creation. Per tant, parlem d'arts i arts són la resta de disciplines. Aquestes disciplines doncs, són tota la resta i, per exemple, des del 2010, que en parlava el Mariano, doncs som la institució, el consorci que treballa en la Catalonia in Venice, és a dir, en el nostre paper importantíssim a la Bienal de Venècia als anys
imparells en art contemporani i els arts parells, com serà el proper en arquitectura. Això seria una mica el dibuix, i ara explicar-vos què estem fent en aquest darrer any i tres mesos. Bé, en aquest darrer any i tres mesos, una cosa importantíssima, perquè al final les institucions, com qualsevol altra empresa, són les persones. En aquest darrer any i tres mesos hem pogut crear un equip directiu, penso, molt important en tot el que estem treballant, un equip directiu que jo, que fa més de 20 anys que dirigeixo equips, considero segurament, i he tingut equips molt bons, però considero que és un equip de luxe, un equip amb qui cada dia ens plantegem què és la cultura per tots nosaltres, què és la cultura en aquest país i què és la cultura pels joves. Aquest equip directiu que lidera aquestes àrees que us he comentat és, per una banda, el Francesc Serés, que és qui porta arts, però que amb la seva incorporació des del desembre de l'any passat s'incorpora a l'Institut Ramon Llull la residència Faber. La residència Faber neix a Olot de mà del Francesc Serés i també de l'actual alcalde d'Olot, que és en Pep Berga. Neix ja fa més de 4 anys. Per què s'incorpora a Llull? Perquè aquí ve un dels canvis claus que plantegem des de fa un any i 3 mesos. Donar a conèixer la llengua, la literatura i la cultura catalana al món no és només enviar persones al món, persones d'aquí, creatius, escriptors, professors universitaris, you name it. No és només això, sinó que també és rebre aquí, rebre en el territori especialistes de qualsevol disciplina, també de recerca. M'ha agradat molt quan heu parlat en algun moment de tota la part científica i de com aquesta part científica i de recerca es vincula a la cultura. Això és importantíssim. I això Faber ho incorpora al Llull, perquè la residència es Faber a Olot, que des de fa uns mesos, després de treballar-hi gairebé 8 mesos, des de fa uns mesos vam signar el conveni amb la ministra d'Andorra perquè nasqués un Faber Llull Andorra, i des de setembre ja hi és, i estem treballant perquè n'hi hagi una a València, perquè n'hi hagi una a Balears i altres zones dels territoris catalans. Aquesta incorporació fa que entenguem aquesta soft diplomacy o aquest donar a conèixer la nostra literatura, la nostra cultura, la nostra recerca, la nostra llengua en dues direccions. I penso que aquest és un dels canvis claus del 2002 a gairebé el 2020 que estem a punt de començar. És a dir, l'intercanvi és molt rellevant. Per exemple, una altra de les coses que us destaco i que té molt a veure amb aquest intercanvi és la missió d'editors que fem cada any, liderada des de l'Institut Ramon Llull, però conjuntament amb la Setmana del Llibre en Català, que és que un grup d'editors de tot el món venen a passar gairebé una setmana a Barcelona, es reuneixen amb tot el sector, els hi fem tota una sèrie de classes pràctiques sobre la literatura, sobre l'edició aquí, sobre la literatura infantil i juvenil, sobre la il·lustració, i tots aquests editors, quan tornen als seus països, són també diplomàcia cultural catalana, són persones que s'han enamorat del que passa aquí, són persones que han viscut la Setmana del Llibre Català en directe, més coincideix amb l'11 de setembre, per tant són persones que viuen l'11 de setembre en directe, per tant és una cosa importantíssima, i en aquestes sessions hi convidem editors de tots els països catalans, de València, de Balears, d'Andorra, escriptors també d'aquí. Vull dir que és molt, molt important. Aquesta seria una de les línies de canvi i que he vinculat amb el Francesc perquè incorpora el Faber al Llull. Un altre canvi important, rellevant, i que té a veure també amb el fitxatge de l'Àlex Hinojo, que és la persona en qui confiem tota la revolució digital de l'Institut Ramon Llull. Quin és aquest altre canvi? Doncs bé, el 2002 no existia tota la xarxa digital que coneixem ara. No existia Twitter, no existia Instagram, però tampoc existia que la gent aprengués idiomes en aquestes màquines. I ara molta gent està aprenent idiomes a les plataformes digitals. I el Llull encara no és a les plataformes digitals. I el Llull hi ha de ser-hi. És a dir, està molt bé que s'aprengui català en els departaments de romàniques, d'hispàniques, d'idiomes de totes les universitats del món. Això és importantíssim i és aquesta excel·lència de la que també parlava la Marina fa una estona, però també és importantíssim que siguem aquí,
perquè ens agradi o no, i jo sóc una romàntica del paper i per tant de les aules i del cara a cara i del mirar-nos els ulls, però ens agradi o no, hi ha moltes persones aquí i al món que estan aprenent els idiomes a les plataformes. Per tant, el Llull ha de ser-hi i aquest és un dels encàrrecs que té l'Àlex Hinojo. Un altre encàrrec importantíssim, doncs crear aquesta xarxa que ara podem crear en línia, ja ho estem fent, però pel Llull en aquests gairebé 18 anys, imagineu, si col·laborem amb unes 100 i escaig universitats del món i passen més o menys per aquestes universitats uns 6.000 alumnes cada any que aprenen català, si multipliqueu això per 18, doncs us dona una quantitat de persones que no estan connectades i que volem que ho estiguin. I persones, i no perquè siguin ells, però és que és així, persones com ells són molt rellevants en això, perquè hem creat una xarxa a Llull, a Twitter i també a Instagram, on s'hi poden anar sumant no només tots els professors de català al món, sinó també tots els alumnes. I això és una cosa que el 2002 no podíem fer. I això mateix que fem amb universitats ho estem començant a fer amb totes les disciplines. Si penseu la quantitat de creatius, artistes, escriptores, escriptors, traductores, traductors, professors que han anat per tot el món a través del Llull i que no estan connectats. Totes aquestes persones han d'estar connectades. Per això, si vosaltres no esteu connectats a les xarxes del Llull, us convido a que ho feu, perquè és allà on s'està donant a conèixer cada vegada més què fa el Llull. És a dir, el Llull té també una web, però ens agradi o no, cada vegada les webs són menys utilitzades per les persones i en canvi la gent va informar-se al Twitter o a l'Instagram. De fet, cada vegada més a l'Instagram per la salut mental de tots, perquè és una xarxa molt més carinyosa i molt més tendra i molt més amorosa, i jo realment crec en les coses positives i penso que les coses, és evident que tots tenim molts problemes i els podem compartir o no, penso que aquest no és el lloc per compartir-los, però que en canvi on generem passions, on generem una passió per la nostra cultura és des de la positivitat. Per tant, això és el que hem d'anar a fer tots en persona i en les xarxes, us convido a seguir-les. Per tant, un dels canvis importants, aquesta incorporació de les residències i aquesta entesa d'entrada i sortida. Un altre canvi important, el digital. Un altre canvi important que just ahir en fèiem una sessió, però que bé, que anem fent moltíssimes al llarg de l'any, una forma diferent de governança. Crec que és molt important en totes les institucions com a totes les empreses que les persones introduïm una forma diferent de governança. Aleshores, l'Institut Ramon Llull en aquests quasi 18 anys ha tingut 7 directors i una directora. Aquest canvi de governança existirà quan l'Institut Ramon Llull hagi tingut 7 directors i 7 directores, perquè el canvi de governança també passa per entendre que la governança té molt a veure amb respectar les feminitats, respectar el lideratge de gènere, respectar les minories, respectar tota una sèrie de coses que són cultura i que des del Llull estem començant a treballar cada vegada més. Per tant, aquest canvi de governança passa també per entendre que junts i juntes arribem més lluny i sumem més. El Mariano ha fet una anàlisi i és cert, i a mi m'ho han explicat, perquè he intentat anar-me reunint i anar-me trobant amb tots els directors que m'han precedit i cadascun m'ha explicat els problemes que ha viscut i els èxits i les coses bones i les no. I caram, hi ha hagut durant molts anys una problemàtica de ui no, amb l'ISIC o ara amb l'ISEC no fem res, ui no, amb exteriors tampoc, ui no, amb tothom, em vaig arribar a un lloc on gairebé tothom era l'enemic i dius no, senyors i senyores, això no és així, ningú és l'enemic fins que demostri el contrari. Per tant, som una cultura, una llengua, una literatura, desgraciadament amb les limitacions, algunes les vivim en directe, com és el fet de no tenir un estat. Per tant, el que no podem fer és no sumar i treballar conjuntament tots els agents que estem batallant per donar a conèixer la nostra literatura, la nostra llengua, la nostra cultura. Per tant, des de fa un any i tres mesos col·laborem amb l'ISEC moltíssim, col·laborem amb exteriors moltíssim, col·laborem amb totes les delegacions que exteriors té al món moltíssim. Demanem que exteriors, l'ISEC i la resta d'institucions que poden col·laborar amb l'Institut Ramon Llull i col·laborin, i tant. I penso
que ens n'estem sortint molt bé. És a dir, una de les primeres reunions que vaig fer quan vaig arribar a la direcció va ser amb el conseller Maragall i poc temps després amb el conseller Bosch, i crec que treballem molt bé. Em vaig trobar a la governança de l'ISEC quan vaig arribar al Xavi Díaz. Des del primer dia vam dir col·laborarem, perquè el meu antecessor Manel Forcano ja havia començat a sembrar en aquesta línia de col·laborar, i per tant aquí va ser una continuïtat. I tant, al cap de 3 mesos va arribar el Miquel 40 com a director de l'ISEC, col·laborem. Que hi ha problemes? Evidentment, com a totes les famílies hi ha problemes, com a tot arreu, com més integrants has de coordinar, doncs més coses sorgeixen. Però de nou insisteixo en aquesta complexitat que ens enriqueix a tots, que ens fa més rics, que ens fa aprendre i que ens fa arribar més lluny. Per tant, amb la particularitat que té el Llull, que no la tenen ni l'ISEC, ni exteriors, ni la institució de les lletres catalanes, per exemple, amb qui també col·laborem molt, que és aquesta pluralitat de la governança. Per tant, jo no només col·laboro, jo i l'Institut Ramon Llull, amb ells, sinó que també col·laboro amb l'Institut d'Estudis Baleàrics, amb València tant com puc, etc. Amb Andorra, d'aquí 2 setmanes serem a Andorra donant els premis de la Fundació Ramon Llull, que com sabeu és la fundació que sí que ja integra tots els països catalans. En la Fundació sí que hi ha oficialment València, sí que hi ha l'Alguer, sí que hi ha la Catalunya Nord i, òbviament, Balears, Catalunya i Andorra. Doncs sí, col·laborar és la clau, col·laborar, col·laborar. Aquest altre canvi de governança què implica? Doncs coses que semblen aparentment senzilles, però que fins al desembre de l'any passat no havien passat mai a l'Institut Ramon Llull, que és fer una promoció interna, com va ser la de l'Ariana Puiggener. Perquè una persona que ha treballat tota la vida a l'Institut Ramon Llull sigui directora d'àrea? Això no havia passat mai. Què vol dir si una institució que té 17 anys ningú ha arribat a una posició de responsabilitat, ningú que ha crescut dins la institució? Què vol dir de cara a la institució? No, les institucions s'han de valorar. Jo m'he trobat diferents problemàtiques quan he arribat a l'Institut Ramon Llull, com et trobes quan arribes a qualsevol empresa o organització, però m'he trobat amb un equip humà de grandíssims professionals. I l'Ariana Puiggener, que era la coordinadora de l'àrea de llengua i universitats fins al 10 de desembre de l'any passat, era de facto la directora de l'àrea, una àrea que portava molts mesos sense director. Aleshores, vam haver de fer tot un treball amb ella colze a colze perquè ella s'ho cregués. I això va ser importantíssim, perquè bé, fa un any que és la directora de l'àrea de llengua i universitats, i crec que és una cosa boníssima i que a més tot el sector, totes les universitats, tots els professors heu valorat molt positivament. Per tant, això també és canvi de governança. O una cosa que ha passat avui, una altra promoció interna que ha passat avui quan érem aquí a les sessions del matí, que és que una altra persona que porta tota la vida a la casa, l'Institut Ramon Llull, serà el nou delegat de Londres, el Marc Dueñas. Això és molt important, perquè està molt bé fitxar de fora, i per mi haver pogut fitxar un Francesc Serés o un Àlex Hinojo, o tenir de col·laborador en premsa l'Esteve Plantada, que crec que és un dels millors periodistes culturals de Catalunya, és molt important i està molt bé, perquè també per canviar organitzacions, per canviar institucions, per canviar empreses, cal canviar persones, a vegades ens agradi o no, i cal incorporar-ne de noves, però també és molt important que les persones que han crescut allà vegin que tenen cada vegada més a dir. Per tant, això també és un dels reptes que estem compartint. Ahir, per exemple, es tancava un cicle que hem fet de 4 sessions de treball en temes de gènere. En temes de gènere, ahir el va tancar la Maria Àngels Cabré, vaig tenir l'orgull de poder-la introduir i compartir la sessió amb ella, això també és molt important. O ahir la nit vaig compartir amb la consellera Chacón, perquè des de fa molts anys formo part del Consell Assessor d'Adolescents.cat, que m'atreveixo a dir que és l'organització que arriba a més adolescents de Catalunya des de fa gairebé 10 anys. Una organització que van crear 2 joves que quan jo els vaig conèixer tenien 20 i pocs anys, l'Ernest Codina i el Roger Carandell, i ara ja en tenen 31, que van crear d'alguna manera jugant gairebé per dir mira, necessitem un nou repte, i van crear adolescents.cat, i és
si no ho coneixeu, us convido a conèixer, una plataforma digital que arriba a més de 2 milions de joves catalans, adolescents.cat. Soc l'editora de tots els llibres d'adolescents.cat, del darrer no perquè estic en excedència forçosa, però segueixen fent-lo amb la galera, i soc membre del Consell Assessor. Aleshores, ahir què vam fer? Vam fer, en fem un o dos l'any, vam fer tota una sessió de treball, en aquesta ocasió relacionat amb el món de l'empresa, per això vam convidar la consellera Chacón, sobre com entenen els joves l'empresa, de què volen treballar, però com entenen també la cultura, com lliga cultura i empresa. Per exemple, parlava de tots ells, però una altra de les persones que m'he reunit més vegades i amb qui estem buscant maneres de col·laborar és en Joan Romero, el director d'Acció, perquè la cultura és empresa. I és cert que l'Institut Ramon Llull es dedica als artistes, als creadors, als escriptors, a les universitats, i l'ISEC es dedica al sector entès com a empresa, però és molt important que entenguem que tot va junt. Em queden 5 minuts, me va molt bé, Marcela, perquè jo sóc molt apassionada de la meva feina i podria estar aquí, vinga, vinga, vull dir que em va perfecte saber que ens queden 5 minuts. Per tant, aquest és un altre dels reptes, els joves. Tenir més joves a les institucions. Dins de l'equip directiu, però també dins de la casa, dins de l'Institut Ramon Llull, s'està fent també en aquest darrer any i mig una incorporació de gent més jove, de gent de 20 i 30 anys. Per què? Doncs perquè bé, jo sóc mare d'un adolescent i en comparteixo 3, perquè som això que els anglesos anomenen família patchwork, és a dir, que per tant sóc mare biològica d'un i comparteixo l'educació de 3. I per aquests adolescents la cultura no és el que és per nosaltres, no té res a veure. Aleshores, una institució com l'Institut Ramon Llull, que vetlla, òbviament, per la cultura, per l'excel·lència, però també ha d'estar a prop d'aquests joves, perquè per molt que nosaltres ens entestem que la cultura és bona literatura, és òpera, és música clàssica, és teatre, és per ells la cultura és Netflix, és, i ojo, s'està fent boníssima, boníssima dramatúrgia a Netflix i a totes les sèries, i boníssima literatura, són els videojocs, són moltes coses que per les generacions, en el meu cas jo en tinc 47, però és que diria fins i tot pels de 30, pels de 40, pels de 50, no podem entendre la cultura sense ells, no la podem entendre. I per tant, una institució com és l'Institut Ramon Llull, que paguem tots els que som aquí, les nostres mares, les nostres àvies, i que aviat pagaran els nostres fills, no pot ignorar el que la cultura és pels joves. Per això per mi és tan clau, i els torno a mirar a ells, aquesta àrea de llengua i universitats, perquè ens manté en contacte constant amb lectors i lectores que tenen 25 a 30 anys, de 22 a 23 a 30 anys, i tots els alumnes. I per això és importantíssim, que està molt bé que el Llull per primera vegada hagi tingut una directora, i que crec que a banda de ser la primera directora dona ha estat la més jove, però quan vaig entrar tenia 45 anys, espero que hi hagi ben aviat algun dia un director o una directora que en tingui 30, perquè veurà les coses diferent que jo i que nosaltres, i que és a dir, que això és molt important tenir-ho en compte. Per tant, el títol era Perspectives de futur. Tot això són perspectives de futur, i moltes d'altres. Acabo mencionant dues coses, perquè passen i m'agrada com passen, no? Per tornar a dir com col·laborem, doncs bé, una cosa que fem sovint amb la Marina és trobar-nos amb els delegats, no només del Llull, que són aquests 4 que ja ha mencionat el Mariano i els ha mencionat també la Marina abans, sinó amb els d'exteriors. Doncs fem reunions, i d'una reunió d'ara fa 8 mesos amb en Rui, que és el delegat de Portugal, va sortir una futura col·laboració que es materialitzarà al febrer, però que hi portem treballant mig any, que és, doncs, que Catalunya serà cultura convidada a Correntes Escrites, que és la fira literària més important de Portugal, a Póvoa do Varzim. No havíem estat mai a aquesta fira, i això va sortir gràcies a trobar-nos amb la Marina, amb el Rui, que el Rui ens posés en contacte amb la directora de Correntes Escrites. Doncs bé,
Senyores i senyors, jo puc parlar molt més, però crec que ja us he explicat les coses més importants. Repasso una mica així els punts per no oblidar-me res clau. Sí, acabo amb una cosa, que és la transversalitat, i que crec tan clau dins d'aquesta forma de governança com tot el que us he mencionat. Quan vaig arribar a l'Institut Ramon Llull, i de fet unes setmanes abans, jo ja coneixia algunes persones de Llull. Per exemple, no us he parlat de la directora de l'àrea de literatura, que és l'única que no és nova, que ja porta, aviat farà 4 anys, que és la Izaskun Arretxe. La Izaskun Arretxe és qui dirigeix literatura i, a més, per casualitats de la vida, va ser la meva primera editora fa 15 anys com a jo escriptora. Per tant, conec la Izaskun de fa molts anys. Abans d'entrar al Llull, quan encara no se sabia públicament, però ja ho sabíem uns pocs, li vaig preguntar a la Izaskun: Izaskun, què tal l'àrea de llengua i universitats? I em va contestar: ai, no sé, perquè com que està allà dalt. I li vaig dir: Izaskun Arretxe, que és una dona chicho terremoto, combativa, batalladora, vull dir que és un bestial, la valoro molt professionalment. Em va dir això i li vaig dir: allà dalt a on? A Vallvidrera? De què m'estàs parlant? I em va dir: no, a la quarta planta. Uf, i vaig pensar: buah, hi ha feina a fer aquí, hi ha moviment a fer, perquè literatura i arts o creació estan a la segona planta, és a dir, vol dir, si puges per les escales, doncs no sé, potser 60 esglaons, i si puges per l'ascensor, 2 pisos. Aleshores, els directors, tots els que m'han precedit, estaven sempre a la planta noble, que és una planta molt preciosa, que si no coneixeu l'Institut Ramon Llull, que és el Palau Baró de Quadres, restaurat per Puig i Cadafalch el 1904, us convido a ser-hi, si no el coneixeu, és una planta preciosa. Però, quan vaig arribar el primer dia, 26 de setembre del 2018, vaig començar a entrevistar tots els treballadors de la casa. La casa té 65 treballadors. Per què? Sempre ho faig, sempre que dirigeixo un equip, vull parlar amb tothom, des de la persona de recepció fins als directors d'àrea, fins als administratius, tothom. Aleshores, la primera persona que vaig entrevistar va ser l'Elisabet Linares, que és la secretària de direcció històrica. Què vol dir? Que ha viscut a tots els directors. Ella ho sap tot. És una secretària de direcció que ha viscut els gairebé 18 anys del Llull amb tots els directors. És una persona molt important per escoltar. I va ser la primera, perquè esperàvem el Manel Forcano, que em venia a fer com un tour. Eren les 9 del matí del 26 de setembre. I li vaig preguntar: Elisabet, què és per tu el Llull? I ella, doncs, em va anar donant la seva visió. I quan portàvem 10 minuts em diu: va, diu, i aquesta planta, el despatx on érem, que era el suposat despatx de la directora, la planta noble, diu, aquesta planta és molt noble, però, i és molt bonica, però fa molt fred, està molt fosc, estem molt sols. La pobra Elisabet portava anys que el seu despatx era el bany del baronet, amb uns azulejos molt preciosos, però amb molt poca llum. I jo li vaig dir immediatament, com que a més ja tenia aquella frase, no la oblideu, de la directora de literatura, de ai, no sé, perquè com que estan allà dalt, a la quarta planta, una persona que està a la segona, com que jo ja tenia això en ment, li vaig dir: escolta, Elisabet, hi ha algun lloc a la casa que no faci tan fred, que sigui més lluminós, que no estiguem tan sols i que estigui buit? I em va dir: sí. Dic: on? I em diu: a les golfes. I dic: ah, les golfes. Dic: i les golfes són a la quarta planta? I em va dir: sí. Dic: fantàstic, anem-les a veure. I no me n'he mogut mai més. Vam entrar a les golfes, que a més per casualitats de la vida tenen forma d'A, i jo, com que sóc una apassionada de la tipografia, us he dit que sóc editora, col·lecciono As des de fa més de 30 anys. Per tant, clar, sent un despatx que té forma d'A, perquè són les golfes, li vaig dir: Elisabet, ens quedem aquí. Diu: com? Ara mateix? Però si no tens ordinador, no tens... Dic: no passa res, jo amb aquesta màquina ja ho faig tot, i les persones, les reunions que tingui avui, que vagin passant. Però per què? Perquè a l'altra banda d'aquestes golfes hi ha llengua i universitats. Per tant, torno a la reflexió de la transversalitat. Més enllà de predicar la transversalitat amb la paraula i dir a tots els meus equips que han de treballar conjuntament i que no pot anar ningú a Nova York, a París o a Roma i fer només una cosa per literatura, no. Si allà tenim universitats, ha d'anar a les universitats. Si allà col·laborem amb museus, ha d'anar als museus. Perquè, de nou, insisteixo,
és diner públic. Si fos privat, també porto 30 anys a la privada i creieu-me que amb els diners es poden fer meravelles, però amb el diner públic encara més. Doncs a banda de predicar aquesta transversalitat amb la paraula, els fets són molt importants. I en una institució que té ja 18 anys, moure coses físicament és molt important. Per tant, ara som en un lloc més lluminós, que fa menys fred i estem menys sols, tant físicament com conceptualment, com amb la col·laboració de tots vosaltres. Agraeixo molt poder ser aquí, dono les gràcies de que ens hi hagueu convidat, que hagueu volgut que el Llull expliqui la seva experiència i confio que a partir d'avui tots sigueu també Llull. Moltes gràcies. Creo que ha sido un cierre de mesa y un cierre de simposio súper energizante y que nos ha permitido, por lo menos a mí, poner el acento en el tránsito de ideas, el tránsito de personas y el tránsito de culturas por todos los caminos, por todas las vías y por todos los espacios que somos capaces de crear, recrear y producir. Más allá de cualquier dificultad que pueda haber, siempre que hay una voluntad y siempre que hay una concepción, una idea, una cosmovisión a la que se adhiere, yo creo que esa cosmovisión encuentra una manera de salir y de crecer. La comunidad catalana no es solo los catalanes que viven o han vivido en Cataluña, evidentemente hay heterogeneidad, hay variedad, hay extensión, hay conceptos que cambian, como yo hablaba, el concepto de frontera, el concepto de identidad, y creo que eso es lo que nos ha mostrado esta mesa hacia el pasado, que nos la muestra hacia el presente como algo que está perfectamente vivo y activo, y que nos permite imbricar desde el presente de dónde venimos y los proyectos y los retos que tenemos por delante. No sé si Maricio quiere decir algo. ¿Hay alguna pregunta, algún comentario? Sí, por favor. Sí. A ver, he quedat parat de les tres presentacions. El que passa que jo, a veure, no conec el vostre àmbit d'actuació, diguem-ne, més enllà del que pugueu explicar, però tinc una pregunta, i és que, i crec que recull una mica l'esperit, Maricio, de la, no he pogut estar totes, però, a veure, l'acció de, des d'exteriors de la Generalitat, vosaltres, el Ramon Llull, i tal com vas presentar tu, intenteu exportar la cultura catalana, però jo entenc que exportar la cultura catalana no és exportar xireres ni taronges, que tothom sap quin tipus de taronges o quin tipus de xireres. La cultura catalana, jo crec que patim una manca, diguem-ne, què som nosaltres com a poble. I cada vegada que hi ha una fira internacional de literatura, bueno, es munta el pitote, perquè qui són els autors que hi poden anar, que representen Catalunya. Això, i em sembla que ho ha fet d'una manera massa planera. A mi m'interessa, i per exemple, quan tu, Mariano, parlaves del problema de la capitalitat de Barcelona respecte a Catalunya. Per què hi ha el problema? Perquè hi ha un problema polític. Uns manen aquí i els altres manen allà. Aquest problema no hi va ser mentre hi havia uns que manaven als dos puestos. Però llavors, i crec que aquesta tensió, que és evident, a l'hora de definir, la millor definició de cultura, jo la vaig llegir, és a dir, no és aquesta cultura que no permet definició, és a dir, que és permanentment creativa, generant noves tendències, etc. Però, per exemple, jo visc a fora,
I de vegades veig que la cultura catalana es presenta d'una manera que no m'identifica a mi. O sigui, una cosa, diríem, de vegades una mica que rinclona. Hòsties, mira. Per tant, a mi el que m'agradaria, jo sé que és una pregunta que no, o sigui, que potser no me la podeu respondre, però les tensions polítiques, ja no estic parlant d'ara, perquè si ara parlem de com ens definim culturalment, aquests dies suposo que no ens entendrem. Però les tensions polítiques que viu un país sense estat, que té aquesta necessitat de poder-se projectar a l'exterior, com afecta la vostra tasca? Perquè no és el mateix, imagino, el tripartit, el primer, el segon, diguem-ne, la influència del poder polític i dels interessos, jo crec que defineixen molt bé quin tipus de cultura volem exposar. I, per exemple, tu has dit que el Llull ha tingut 8, 7 més 1 directors. És veritat? Perdona, 7 més 1. 7 més 1 vol dir que... Bueno, perquè és un objecte de desig polític, en molts casos. O sigui, per tant, és que m'ha semblat que en les vostres presentacions, sobretot la teva, Mariano, que tu que estàs menys implicat o tens més marge pel que he parlat, heu obviat aquesta tensió, perquè bueno, aquest és un comentari i és una pregunta mal formulada, segurament per la meva manca de coneixement. Consensuat amb els companys de taula, m'han demanat que comenci jo. D'acord? Aleshores, us ho he dit al principi, m'agrada molt que facis aquesta pregunta, Albert. Una cosa que treballem cada mes és què és la cultura. En tots els àmbits que us he dit que estem acceptant nous reptes. Què és la cultura? No, què és la cultura pels que portem l'Institut Ramon Llull? I per tant, els que portem l'Institut Ramon Llull estem representant el món a través d'aquestes 65 persones que us he explicat, més tots els sectors, tots els artistes, tot, ballarins, pam, you name it, canviem el món, però també insisteixo, no només exportar, aquest both ways també fa la cultura. A la pregunta que tu fas, la política, evidentment. Per això insisteixo molt que és molt important que hi hagi una directora i serà molt important que amb el pas dels anys els futurs directors no siguin senyors blancs de més de 50 anys, amb tot el respecte, que és el que havien estat fins a la meva persona. No, perquè té a veure amb el poder polític. Per això t'ho has dit 7 més 1. I us explico situacions de tensió que jo m'he trobat. El meu primer bolo a Frankfurt, Fira de Frankfurt, jo fa 25 anys que vaig a Frankfurt com a editora. La primera presentació que vaig tenir a Frankfurt, al Cervantes, per això la poso d'exemple de Frankfurt, amb una persona que és un bon company, el director del Cervantes de Frankfurt és el Ramiro Villapadierna, és bé, molt bé, col·laborem bé. Aquell dia va ser el meu primer Frankfurt com a directora del Llull, a més la consellera Laura Borràs no hi va poder anar, per tant jo era l'autoritat representant Catalunya en aquells moments i la cultura i la literatura catalana, va ser a la fira i després vam fer una trobada d'escriptors valencians, on hi havia Isabel Clara Simó, i faig aquest exemple perquè té molt a veure amb la teva pregunta, amb una taula de Parlament. Se'ls va demanar que parlessin castellà aquella presentació, d'acord? Bé, fins aquí doncs, hi havia diferents escriptors. Isabel Clara Simó va començar a intervenir en català. Llavors hi va haver una senyora del públic que va dir «Puede usted hablar en una lengua?» Bueno, i la Isabel va dir «Aquí s'ha acabat la meva intervenció». Tots els escriptors de després, per solidaritat, van continuar en català. Jo estava entre en Ramiro, director del Cervantes, i a l'embajador. Jo li vaig dir a Ramiro, vols que fem alguna cosa? Hi ha algun problema? Va dir, no, si ningú diu res més, seguim, perfecte, ja està, perfecte. Quan vam pujar després a l'escenari les tres autoritats de parlar, l'embajador em va presentar com el director del Llull. Jo sóc molt masculina i tinc molta canya, però, val? Per tant, problemàtiques, Albert, i em fas que sí, que no vas per aquí, però això també és cultura. Quina era? Sí, la meva pregunta és, per exemple, fins el Pujol va definir què era cultura catalana. El sí. Pujol, perquè era el president i el que manava. Sí. Després bueno, va posar el Carner i tota aquesta gent, però diguem-ne, però després hi ha un canvi, perquè hi ha un altre partit,
o una altra coalició que domina les institucions de cultura i ofereixen una altra cosa. Jo, no, tant, com a directora del Llull, no accepto aquest punt de partida, com a mínim jo no l'estic vivint. Què vull dir amb això? Què vull dir? Us he explicat la meva governança, o la governança del Llull. És molt plural. Si analitzeu Govern d'Andorra, Ajuntament de Barcelona, Balears, Catalunya i València, és molt plural i en aquesta pluralitat entenen tots ells i elles la cultura diferentment. Com a directora del Llull en aquest any i tres mesos, i crec que tot l'equip que m'acompanya, no hem tingut cap imposició política definint la cultura. Cap. Perquè precisament, i us ho he dit d'inici, aquesta complexitat és la nostra defensa per fer-nos lliures. La cultura ha de ser lliure, la literatura també i la llengua també. I això ens farà ser més respectats. Que tu dius que vius a l'estranger i que a vegades la cultura catalana no es presenta d'una manera que a tu t'agradi i et sembla que rinclona, fantàstic, segur. I a mi em semblarà una altra cosa i al Fabrís a vegades una altra. Però això no té a veure amb una qüestió política. Deixo-la perquè la Marina sí que viu més qüestió política. Sí, jo per ampliar, estic totalment d'acord amb la Iolanda, evidentment també jo puc, el punt de partida del que parteixo doncs, són de fa doncs, 3-4 anys, que és els que estic a l'administració, però estic amb ella que no he viscut mai que des de l'administració s'hagi imposat cap model concret de cultura o de cap altra cosa que s'hagi d'exportar des de Catalunya. Jo no sé si te'n recordes, però la meva primera diapositiva, el primer que he fet és mostrar una definició de cultura i de què estàvem parlant. I aquí l'he parlat amb a nivell ampli, he parlat de valors, de maneres de veure la vida, d'actituds, etc etc. I a Catalunya, com sabem, això, hi ha una complexitat enorme, hi ha una pluralitat enorme i hi ha una diversitat enorme. I per tant, entenem que amb tota aquesta pluralitat, complexitat i diversitat és la que es pot exportar. Vingui de l'actor que vingui, vingui d'un actor de l'administració o vingui d'un actor que no sigui de l'administració, però que recolzem o col·laborem perquè creiem que és cultura, amb la seva pluralitat, diversitat i diversitat. Per tant, no sé, jo exactament, clar, no sé el que has viscut tu o quins exemples concrets o d'això que rincló que també comentaves, reiterar el que diu la Iolanda, jo no he viscut mai que s'hagi imposat cap model. Llavors em deies, a nivell de canvis polítics, en què es nota? A Catalunya no l'he notat, el que sí que l'he notat és a Espanya. En què es nota a nivell de canvis polítics? Doncs de que es pugui, de fet, exportar aquesta cultura. Sigui quina sigui i vingui com vingui i amb la forma que vingui. Perquè, com et deia abans, fins ara l'únic que ens trobem és una cursa d'obstacles. I l'únic que ens trobem és que ens tanquen oficines, que ens expedeixen gent o que posen obstacles en tots aquells actors que poden estar exportant qui som els catalans com a poble i com a cultura. Per tant, el que ens trobem és això. Per tant, potser a nivell de si hi ha una diferència, et diria que no ve per tant per quin canvi polític o de color hi ha a Catalunya, sinó de quin color hi ha a Espanya, a Madrid concretament. Jo no, solo añadir que es una pregunta, yo creo que muy, muy compleja, pero que es muy interesante a la vez. Desde mi perspectiva, aquí yo tuve que, en mi trabajo, y sigo pensando así, la acción cultural exterior, he incorporado esta idea de esta lógica de la cultura como representación, ¿no? Ahora, la idea de que la cultura pueda ser representación en términos de proceso político quiere decir que hay una serie de instituciones y mecanismos para que lo que tú piensas que es cultura catalana llegue de algún modo a estar inscrito dentro de lo que se difunde como cultura catalana. Pero hay un mecanismo institucional para eso. Desde el momento que hay un gobierno en el poder, obviamente que hay una serie de decisiones estratégicas. Lo que pasa es que la complejidad aparece por debajo de esas decisiones estratégicas es tan grande que tenemos esta tendencia a asumir cultura igual representación, que parece ser una cosa homogénea, y una persona diciendo que puede ser Puyol, el Llull va a decir desde mañana va a ser esto. Eso nunca es así, y todos lo sabemos. Pero lo que pasa es que muchas veces entendemos esa representación como algo cerrado y como una especie de mecanicismo y determinismo que da lugar a que eso se represente de una sola manera. Yo lo que me he encontrado es una complejidad mucho mayor que eso. Lo que pasa es que en la visión estratégica que tú comentabas,
hay giros, evidentemente, porque hay un cambio de, digamos, de lógica y de régimen político que hace que haya mecanismos de alineamiento también con una posición que a veces exceden los mecanismos coercitivos. Hay toda una serie de formas de que la gente se alinee con un concepto por otros medios, ¿no? Por medios soft. Y eso ha pasado. ¿Pero en qué se manifiesta eso? En que cuando van a Frankfurt, como tú decías, se arma todo un debate sobre quién tiene que ser el escritor más catalán de todos, de los que hay en el mundo. Y entonces eso da lugar a una serie de disputas. Pero eso, digamos, fue un proceso largo, que es uno de los ejemplos donde se puede ver que hay una diversidad de que en el fondo, en el espacio de mayor tensión, es donde más se manifiesta esta cuestión que tú dices. Pero después, el día a día de estas instituciones es muchísimo más diverso y ocurren muchas más cosas. Eso por un lado. Y por otro lado, lo que tú decías de en qué medida esa lógica de la tensión da lugar a que esa representación se ejerza en términos de descripción de lo que es la cultura nacional y en términos de proceso, en los dos, en los mecanismos institucionales y en la imagen que uno tiene de lo que es un país. Aquí hay una cuestión muy importante que es qué nivel de tensión y de disputa política hay en una determinada coyuntura. Y yo creo que lo que, por ejemplo, un cambio notorio en términos protodiplomáticos es tener un interlocutor extranjero que te ve como un país, que es lo que tú decías. Y eso ha cambiado radicalmente 2012-2017, por ejemplo. Yo pongo el ejemplo de que yo fui a estudiar catalán al Centro Catalán de Mendoza sin saber que el catalán era un idioma. O sea, yo llegué allí, me puse a leer un libro sobre Tapies porque mi tesis de grado era sobre Tapies y me encuentro con que el libro estaba escrito en un idioma que no conozco. Yo los domingos a veces en mi casa se ponía un programa que se llamaba Que Viva España en el canal público de Mendoza y que eran los toros, ¿no? Y eso era el concepto que yo tenía de España en mi cabeza cuando era pequeño. Y después, yendo a la universidad y estudiando Historia del Arte, no tenía la noción de que el catalán existía. Entonces, ese es solo un ejemplo de que yo a través de un mecanismo del JUL, trabajando en un centro catalán, llego al catalán. Y cuando tú sabes que Cataluña existe en tanto emblema, eso cambia radicalmente. Eso es un activo de la paradiplomacia cultural. Sea proto, sea para un proyecto de Estado o no sea protoestatal, es un activo. Porque, como tú decías, llegas a un foro y dices, hola, soy catalán. Ah, son a los que les pegaron la otra vez. Perdón. Pero quiero decir, puede sonar tan burdo como esto, pero se genera una imagen. Entonces, ese nivel de tensión nunca da lugar a que todos actúen como robots, eso está claro, pero hay disputa política, hay disputa por la representación, eso sería. Em sembla que no ho he pensat prou, però potser, a més estic molt cansada, però a veure, sí que crec que hi ha d'haver una cosa de que quan s'exporta, com deia l'Albert, una cosa és exportar cireres o taronges, i ara estava pensant en un tema que tot el dia m'ha preocupat, no? Quan tu encarregues, i tu com a editora ho saps millor que ningú, no? Estàs fent un llibre i algú et fa una coberta, que és la primera imatge que algú té del llibre, la coberta d'aquell llibre diu... La coberta d'aquest llibre és la projecció immediata i abans que el llegeixis del que et trobaràs. I pot ser una portada carrinclona o pot ser una portada moderna, pot ser una tipografia carrinclona o no. I sobre això sí que s'hauria de pensar. O sigui, com un editorial té una política editorial de dir quina línia, a partir només amb la coberta, què volem exportar en un primer moment quan algú agafi el llibre a la mà, abans que l'olori, com faig jo, com si el llibre tingués que desprendre. I això passa el mateix amb la cultura catalana i amb totes les cultures, de dir, quina imatge... O sigui, clar que un llibre és un llibre, però és tan important que es pensi, que es conceptualitzi, que es pensi, i que jo no vull dir que tinguem que estar tots d'acord, però quan ell deia això dels diferents governs i del Jordi Pujol i de no el Jordi Pujol, no crec, o no sé com, en quin sentit ho deia l'Albert, però de pensar, o sigui, de pensar que les coses s'han d'enfocar potser d'una manera. O sigui, em sembla que malgrat el cansanci volia dir això. Sí. A veure si malgrat el cansanci puc contestar-ho. D'entrada, com que t'has referit com a la part d'editora, jo sempre dic que un llibre... és de qualitat si no enganya,
que té molt a veure amb això que tu dius, que no vol dir que sigui de qualitat per mi. És a dir, si tu veus un llibre amb purpurina i unes nenes fent dansa a la coberta, i a dintre és una escola de dansa per nenes de 9 a 10 anys, allò no enganya. Per tant, allò és qualitat, sí? Que és el que estàs volent dir tu també. És, hosti, com hem de trobar la manera perquè no enganyi d'alguna manera. Sí. Crec que en l'anterior resposta no m'he expressat bé. Quan jo dic que tots els canvis que us he estat explicant, en què estem treballant, tenen a veure amb la cultura, és que pensem profundament que tenen a veure amb la cultura. És a dir, les persones, la llengua, la literatura, la cultura, la donem a conèixer persones. Quan anem a les fires, la cara per a aquells editors del món som les persones que els estem presentant. Segons com siguem aquestes persones, estem sent una cultura. Per això és tan important incloure diversitat de persones en les institucions, que és una cosa que per sort està començant a passar en els darrers anys, igual que ho veiem als mitjans de comunicació, igual que ho veiem a tot arreu. Jo sóc de l'últim dia del 71. Jo vaig créixer, com gairebé tots els de la sala, amb molt pocs referents de dones en posicions de poder, val? Amb molt pocs, molt pocs. Això també és cultura. Els meus fills ja entendran com normal que una mare pot ser directora del Llull, o que una mare pot ser consellera, o que una mare, esperem que això passi ben aviat, pot ser presidenta. En aquest país, a Catalunya, encara no s'ha entès mai que una mare pot ser presidenta. Confiem que s'entengui aviat. I això també és cultura. Aleshores, quan tu dius, hòstia, hi ha d'haver gent pensant-hi, clar, dediquem les 24 hores al dia al Llull a pensar això i moltes altres institucions. Una altra cosa és que cada individu hi estigui a vegades d'acord i a vegades en contra, perquè quan fas coses sempre hi ha gent a favor i gent en contra. Però això és la nostra feina principal. Pensar què és aquesta cultura. I vaig a un lloc que és el més complex, que són les famoses fires i, per exemple, m'ha tocat viure la de Buenos Aires, la famosa llista que l'Albert feia referència. Bé, això és un absolut malson. Ho va ser a Frankfurt, ho va ser a Bologna, ho és a Buenos Aires, és un malson. Però és un malson perquè, desgraciadament, a part d'aquesta manca de cultura que anem resolent entre tots, de treballar en equip, cony, som un país amb envegetes i l'envegeta és molt dolenta. Aleshores, jo com a escriptora, el Llull no m'ha enviat mai a la vida enlloc. M'he queixat? Mai. Ni em queixaré mai. Perquè què passa? Envia altres escriptors i escriptores. Aleshores, caram, el tema de les llistes pot ser més o menys encertat, és complexíssim. La pregunta és prèvia, és s'han de fer aquestes coses? La inversió ha de ser d'enviar 50 escriptors a una fira o és molt, molt millor, si sí, ara acabo i preguntes, és molt millor invertir els diners que utilitzem en enviar 50 persones en aconseguir 200 traduccions més? O sigui, la pregunta és prèvia a això. És, aquests anomenats, o que alguna gent anomena bodorrios, han de seguir existint o ho podem fer d'una altra manera? O ho podem fer en formes més petites? Per exemple, m'agrada Pouvoir de Basim perquè som cultura convidada però hi van 5 escriptors, per exemple. No? És, o sigui, estic molt d'acord, les preguntes són molt pertinents i és el que treballem, és la nostra feina, la nostra i la de tantes altres persones que treballen amb la cultura. Però no és només la portada que li poses, no. És que hi ha l'interior i tot això és en el que estem treballant. I per això, com més diversos siguin els equips que pensen, millor resultarà, perquè representarem amb més sectors de la societat i amb més maneres d'entendre la cultura. Això és el que volia expressar en tota la meva presentació. Mireu, no, no ens ho acabarem avui, eh? Permeteu-me per això que intenti dir algunes paraules per acabar. No sé, ara jo ara ja no ni em sento cansada, ara m'hi sentia ahir o abans d'ahir, però el que sí em passarà és que serà molt difícil que sigui molt connexa. Em faig com un repte a mi mateixa ja ara per acabar, com que ja estic, però deixeu-me dir algunes cosetes. Bueno, primer de tot, primer perquè no se m'oblidi, gràcies a tothom que ha vingut, gent que ha vingut de molt lluny, gent que està molt ocupada.
Una segona cosa general, m'agafo a l'última de les intervencions i uns conceptes que han sortit repetidament, bé, al voltant d'aquesta idea de canviar governances, que això va per damunt de la cultura, etc., i que és un tema que la universitat també, les envegetes igual, i la manca de solidaritat, etc., que és un tema que és importantíssim, com a societat, per tirar endavant. Deixeu-me també que em tiri una floreta perquè és un èxit que no l'havia aconseguit mai fins ara, malgrat els meus esforços. Hem parlat de que cultura, de que canvi en governança eren temes com tenir en compte la joventut, tenir en compte l'equitat de gènere, etc. Aquí més o menys suposo que n'hi ha uns quants que estan, jo no, per sota de 50, ho hem procurat. És la primera vegada que assoleixo en un congrés equitat de gènere en els ponents. Hem estat 6 i 6. Estem aquí les 6 dones. M'ha fet molt feliç perquè feia molt temps que ho intentava i no és tan fàcil tampoc, encara que t'esforcis. Deixeu-me fer una petita, encara que sigui un abús, però deixeu-me, sisplau. Una primera cosa, què era el que hi havia en el rerefons originari de per què fer aquest simposi? Doncs una barreja de dos interessos, un interès científic i un interès social. L'interès científic, doncs, uns quants dels que som aquí, treballem en temes i pertanyem a grups de recerca que tenen el centre en analitzar en perspectiva històrica i en diversos àmbits, ciència, cultura, art, amb quina està la relació de la ciència, la cultura, l'art, la religió, amb el progrés de les societats en perspectiva històrica. Per tant, aquest era un tema, però amb la convicció que, com a mínim, des de l'entrada en el món contemporani, cada vegada més l'acció, el que avui en dia, amb aquests termes, diríem l'acció cultural, la projecció cultural, la diplomàcia cultural, s'han convertit en un element de reconegut per la ciència avui en dia com un element d'influència, de reconeixement, de poder i de progrés de la societat en la seva consideració i que, per tant, també volíem la reflexió sobre aquests temes amb una perspectiva, amb anàlisi, com deia fa un moment la Eva, la necessitat de reflexionar per poder planejar, per poder planificar uns elements vàlids com a societat. Aquí hem intervingut diversos actors, diversos responsables dels molts diversos recursos que intervenen en aquestes polítiques, també des d'àrees diverses, diríem que la projecció exterior, la diplomàcia cultural, vindria a ser una àrea d'estudis, que en podríem dir, i voldríem reforçar aquesta àrea d'estudis i de reflexió pel cas de Catalunya, que estem mancats d'això, no hi ha un llibre en perspectiva, hi ha molts treballs més o menys sòlids sobre aspectes, diversos països, diversos, perspectives diverses, però no tenim visions transversals de projecció i aquest era un primer intent de fer-ho. Dit això, intentem trobar un mínim, no sé com em sortirà, si em surt molt malament ho tallarem. Primera idea, el condicionant subestatal que històricament ha tingut per la projecció cultural de Catalunya, la seva naturalesa política. M'ha interessat, jo la veritat és que més aviat ho havia mirat sempre de manera negativa, però s'ha de dir que aquí, en les diverses intervencions d'avui, en tot el dia, també de valorar els dos aspectes, perquè s'han dit alguns elements positius. Jo com a historiadora haig de dir que el que més m'ha impressionat, potser ho hauria d'haver sabut, però jo aquesta reflexió no l'havia fet, és el Casasses, la reflexió que ha fet al matí, com que aquesta idea de subestatalitat havia estat un element protector perquè la intel·lectualitat catalana no caigués en el feixisme.
Això m'ha semblat espectacular, no? Vull dir que és un valor a tenir en compte. Després, la idea que la reflexió, penso i en perspectiva, que és molt important per parlar, aquí s'ha parlat a vegades, quines continuïtats. Sí, quines continuïtats, però que la manca de reflexió també condueix a que no pensem en quins canvis. En aquí que a vegades hem parlat, i sí que estaria d'acord amb una línia que ha obert a l'Albert, que penso que en realitat, amb totes aquestes temàtiques, hi ha molts elements de tensió. I les tensions són importants per la complexitat, però hi ha l'element llibertat de la cultura política, l'element que hem vist capitalitat i doncs, país, l'element, en realitat, que no n'hem parlat gaire, però hi és, l'element identitat-universalitat, quan parlem de valors, perquè per superar aquesta carrincloneria, aquesta reflexió, també és molt necessària. Un element, hi ha un concepte que s'utilitza en alguns àmbits així més d'anàlisi d'etnicitat, antropologia, que és la necessitat de no museïtzar cultures. Que això és molt important, què conservem i què és important no museïtzar, però per això hem de saber què érem, què som i a quines conclusions hem arribat en diversos moments doncs, de la història en perspectiva en els diversos àmbits. També m'agradaria, aquí doncs, hem fet un plantejament transdisciplinari, hi ha molts conceptes que ens podem traspassar i reflexionar sobre ells uns i altres en perspectiva. Jo ho he dit diverses vegades avui, però és que m'ha quedat molt impressionada. Haig de dir, fins i tot en plan anècdota, però no sé tan seriosos, que a mi feia molta il·lusió aquest congrés i parlar d'aquestes temàtiques i n'havia parlat a persones que no són del món acadèmic ni tenen col·legues meus i algun llegir-ho, com que sortia el concepte en la descripció, per exemple, de paradiplomàcia, quin concepte, pare, i a mi va sortir així, és que tenim una tendència nosaltres a fer-ho tot molt pare, a veure si algun dia fem les coses com han de ser i no tant pare, però clar, m'ha passat que avui, quan m'he fixat en el concepte de proto, d'entrada m'he descol·locat molt perquè no m'hi havia fixat gaire i ara veig que el del proto és com més, en realitat és més elaborat perquè jo el llegir proto dic que això serà una cosa ja com molt anterior. És com la meva, és com la meva, és la primera cèl·lula. Claro, és com una meva. Va, sí que em voldria també, ja vaig acabant, perquè dues cosetes ja, per anar acabant només. Una és insistir en un punt, potser l'Albert alguna de les coses que ha comentat tenen a veure amb el nostre anàlisi acadèmic dins del nostre àmbit, amb també una reflexió més això sobre ciència i cultura. Nosaltres partim d'una concepció més acadèmica, ens hem centrat més en aquests aspectes, però partim d'una noció en aquí el que us deia d'una tensió entre llibertat de cultura i vessant polític de la cultura. Voldria dir perquè és molt important defensar la llibertat, però és que també és important allò que diem ser conscient de les tensions i que tampoc, o sigui, la cultura té una direcció, o sigui, només reflexionar, decidir quin paper juga la cultura i la ciència en la societat té un vessant polític, perquè aquí hi ha pressupostos, fins i tot quin marge de llibertat dones a la cultura i als diversos àmbits. I aquest és una idea doncs, que volem que sigui present, perquè hem d'assumir que és millor assumir aquestes tensions i que hi són justament per poder planificar, perquè com a societat prenguem alguns reptes, ens reconeixem amb alguns reptes comuns. Ja per acabar, amb l'Albert tenim una... Bueno, jo crec que ja podem començar a parlar d'una certa tradició de plantejar-nos objectius amb aquest doble vessant científic però de progrés social que intentem que acabin amb
amb elements tangibles, sòlids, és a dir, nosaltres en general són llibres, no? Però moltes vegades no poden ser resultat d'una sola trobada, perquè justament intentem que siguin innovadors, per tant és com ara que intentem com convertir o solidificar o institucionalitzar com una àrea, no? Aquesta àrea doncs, de la diplomàcia cultural, de l'acció exterior amb una perspectiva doncs, històrica i transdisciplinària, però justament ens agradaria això, per poder-ho institucionalitzar, que acabi algun dia amb alguna publicació. Potser necessitaria una nova trobada, una nova reflexió de com ho podem estructurar doncs, elements millors. Ho farem aquests dies, però també demanaríem que si algú se sent cridat o sap que pot col·laborar, nosaltres procurem sempre tenir projectes per poder assumir, però tot no ho podem assumir sols. També penso que s'ha dit que la col·laboració doncs, entre diferents actors, la col·laboració amb la societat també universitat, món institucional, polític-institucional, és important. Doncs bueno, fem una crida si nosaltres podem continuar. De fet, aquesta és la darrera trobada dins del projecte que tenim en aquests moments, però estem intentant aconseguir-ne de nous, molt enfocat en aquest àmbit de la diplomàcia. Pensem que estaria bé que Catalunya hi fos, amb una perspectiva de treball internacional, no? d'exigència, doncs, abans que parlaves tu de l'element, doncs, d'exigència, parlàvem d'aquest element, no? de ciència en perspectiva internacional, es pot pensar en els termes, en quina llengua, com s'enfoca, etc. Però des d'aquí m'atreveixo tancant, fent aquesta crida perquè ho podem culminar amb algun element tangible i institucionalitzat. I de nou, moltes gràcies per l'esforç de tothom.